Des de 26 cèntims estic perdent diners. Si jo no venc el caqui per damunt de 12 euros, estic perdent diners. Si jo no venc 12 cèntims, perdó. Si no venc els alvocats a 38 cèntims, estic perdent diners. Per tant, aquest és el concepte que a mi va donar-me fluctuar en el mercat, anar en el mercat. Per què vull jo, per què jo vull tots aquests números? Este Ferran, ningú mos ha matracat, mos ha posat així, mos ha dit mentides, mos ha dit el que nosaltres mos han cregut o no, em dona igual que se'n cregau o no, és el que hi ha. Per què vull jo tot això? Això. Aquesta és l'evolució del preu de la navelina en les últimes campanyes, setmana a setmana. No és el mateix fer navelines, traure la navelina o vendre la navelina en desembre, que traure la navelina al principi. Al principi de campanya, la navelina té un cert garantia. Ara, si jo faig la navelina en la meva zona, perquè les condicions climatològiques no em permetessin anar arribant, i jo trac la navelina en desembre, doncs perdreu diners. Jo què voleu que ho digui? Fer una navelina en desembre. Navelina en desembre és perdre diners. Navelina en gener és perdre diners. Ara, navelina fer-la a principis d'octubre, a principis d'octubre, doncs pots guanyar diners. Per què? Perquè la navelina, en no res que li poses, va, i quilos es fa patalles. Per tant, això és el que jo vull que vosaltres mireu, analiseu. A mi em diuen, xe, quina varietat posa? Jo què sé quina varietat posa. Doncs va dependre del teu clima, va dependre del peu que poses i va dependre del mercat que tu tingues. I llavors, quan analitzem totes aquestes coses, podrem dir, doncs mira, millor que vagis així, millor que vagis allà. Per tant, la navelina té un futur negre, doncs perquè no n'hi ha. Este és l'umbral de rentabilitat que vos dia. Este és el marge que dona per baix per ahir damunt guanyant diners i per ahir perdent diners. Això és de diverses campanyes. La clemenules, doncs la clemenules, sempre l'umbral de rentabilitat sempre està per damunt del que està cotitzant-se. Això són preus oficials de la conselleria. Per tant, ja podem fer clemenules al principi, mitjans o a final, si no és la clemenules, no té sentit. A no ser que visquem dels nostres jornals. Visquem dels nostres jornals. El caqui de moment, fijeu-se com el caqui sempre va per damunt de l'umbral del cost que té, que és de 13 cèntims per quilo, i els preus que s'estan pagant, per tant, fer caqui és rentable. Torno a repetir, en guany ha canviat radicalment. Però així no hi tot, ha canviat radicalment, les cotitzacions més baixes estan 20 i pico cèntims. En què estem al doble de l'umbral de rentabilitat. Per tant, jo preferís fer caquis, la gent diu, preferís fer caquis, encara que guanyi menys diners, però per almenys encara guanya diners, no? La magra, bueno, caqui, això és l'evolució, s'espera, estem sobre 251.000 tonelades i s'esperen que pel 2020 guanyarem a 650.000 tonelades. Per tant, si en aquest moment que estem parlant que ja estan els preus en picat, doncs quan tenen en producció tot el que s'ha plantat, doncs a veure quant de caquis. Sí, estic acabant. Dos minuts i acabo, perdoneu. La magrana és molt rentable, però està tenint molts problemes perquè no està tan bé si no és en la seva zona tradicional, que és la zona de la Vega Baixa. Però, bueno, per acabar, no? Aquesta magrana potable, no? Perquè tot el que està passant depèn d'aquestes som nosaltres. Si nosaltres no ens movem, aquests estaran sempre allà. Però si nosaltres no ens movem, això es caurà. Doncs el millor és que sempre és que fem alguna cosa, hòstia. El problema som nosaltres. I si nosaltres no ho fem, ningú vindrà a fer-ho. Tenim que exigir. Per tant, ha començat en una de fuster, m'agrada acabar en estellers, no? El meu canto, la flor de taronger, com el meu cos, tota la meva vida, a mi, això dic que la meva aposta no tindrà ser la taronger, a mi és la taronger, però a mi és, no, moltes gràcies. Si vols programa, ara tenim... No, bueno, a veure, si després passarem un tour de preguntes, deixem-me fer només dues reflexions.
i bueno, m'havia deixat en aquesta campanya totes les pluges que hem hagut també incidit molt, però també han aprofitat els comerços a... les pluges han incidit molt, no l'havia deixat de la reflexió que feia, i bueno, doncs, també s'ha aprofitat per mig del comerç, no? Tot això. I en acabat, de cara a totes aquestes decisions que se prenen, doncs, bueno, des d'Europa o com ara el Brexit també, o com el veto rus, que ens fem compte que no ens condicionen, que estem al racó de món, que ningú pensa en altres, doncs cada decisió que se pren al món ens afecta. No? I ahir, el que és dins d'Europa que tenim que, bueno, el que deia ell, participar més, doncs haurem d'agarrar en totes les contradiccions que pugui tindre Europa. No? I ahir estem parlant de temes de reciprocitat, temes de qualitat i seguretat alimentària, de manipulació de fitosanitaris, també, i encabat perquè no de dumping social. Bueno, doncs tots aquests països que tenen tractats en Europa, diguem Sud-àfrica, diguem Marroc o diguem altres països, doncs el jornal que paguem aquí ni la seguretat social no la paguen.